Aviam. Soc en Pere Poma i sempre porto un tirador de goma. Us preguntareu per què. Doncs avui analitzarem la frase "Per Carnaval tot s'hi val". En Pere Poma té un tirador de goma per fer caure les bombes al cistell. Si seguiu el meu consell per fer callar la gana, bombes cap al budell. Benvinguts, Pere Pomers! El que farem primer avui serà analitzar morfosintàcticament la frase "Per Carnaval tot s'hi val". Per Carnaval tot s'hi anal. Per Carnaval tot s'hi val. Per és preposició. Carnaval, nom. Tot és adverbi. La S apòstrof, pronom. I pronom i val és verb. Aleshores, carnaval semblaria el subjecte, però no ho és. El subjecte és tot. Tot, perquè, bueno, carnaval ho és tot. Aquí. I val sí que seria el predicat, Aleshores, per carnaval seria el complement circumstancial de temps, de val, I el i també seria complement circumstancial de temps, perquè fa referència a l'antecedent per carnaval. Bueno, mira, ho acabeu a casa per veure's, tu. Ara us diré el que realment sí val per carnaval. Per exemple, menjar fins a rebentar. Amorrejar-se amb un jogurín. O dormir menys del compte. Morrejar-se amb un desconegut. O beure's un xarrup de ratafia. O dos. Ai, nen, escolta una cosa. Una vegada al camp, amb un ball de bàscara, mira, se'm va arrambar un vampiro. Em va fotre una xarrupada aquí al coll. Em va xarrupar d'una manera. Encara em tremola les cames. Tieta, sempre està amb el mateix, tieta? Ai, mira, nen, mira. Jo em pensava que ja se m'havia retirat de la meva pàusia. Doncs no, ara pel carnaval no sé què em passa, que m'agafen uns fogons al toto que sembla un castell de foc que és que fan penyella. Tieta, prou. Aviam, també és veritat, que per carnaval passen moltes coses, Moltes. Ja tens raó, ja. Pensa que un cop al cap de la vila amb un joguín d'aquests que em vaig lligar. Em tallar-li les guins amb les dents. No, mira, no em feies pensar, perquè m'agafa... Tieta, prou. Mira. Calla. Prou. Tornem al que realment sí que val per carnaval, com per exemple, mira els homes i les dones que surten per la rua, perquè n'hi ha alguns, que estan per sucar-hi pa, I quin millor pa, que el pa de l'Enric, el pa de l'Enric. I si ens sobre, ens fumem un cigarret d'aquests de la rissa, d'aquests de farigola. Tieta, no em faci spoilers, perquè això ho farem la setmana vinent. Spoilers no faig jo fora, que la pols i s'ha acabat. I ara passem a la secció estrella del programa. Què passa, Pere Pomers? On els Pere Pomers em pregunteu tot allò que s'us passa pel cap. Sembla que m'arriba un cor. És millor tocar-se abans de la rua o millor anar ben ple per si un cas? Nen, quina pregunta més violenta. La veritat és que mai has de deixar passar l'oportunitat de buidar, perquè no saps quan serà la pròxima. Quina casualitat. Laboratoris Poma, Mani? Hola, que soy la Mireia, que no me salía. ¿Dónde puedo comprar el número de la panera? ¿Otra vez? Pero si ya se lo dije, señor. ¿O ves aquest moc i la iaia? Oye, gilipollas, con mi sonido no te metas, que te reviento la cabeza, que estás muy loco. Y ahora me va a decir que eres el puto ganastorta o pillas, que sé dónde vive. Señor, a mí no me amenace, o llamo a la policía, Contó Mireia que el Axel del guitar. Vinga, Pere Pomers, si us ha agradat el consell d'avui, feu follow. Ens veiem la setmana vinent.